una de les qüestions que hem de fer quan fem un acte com este és no reunir el personal. Demano disculpes perquè fa poc vam fer una xerrada semblant en l'USAFA i inevitablement vaig a repetir la majoria dels arguments. És inevitable fer un poc de pedagogia perquè estem absolutament convençuts que durant molts anys el port ha passat absolutament desapercebut i la gent no s'ha enterat del que ha passat. I ara, per una sèrie de circumstàncies que no venen al cas a analitzar, per no perdre massa temps, resulta que s'ha destapat el pastel i s'han posat de manifest les mancances, les febleses, la manca de consistència de les propostes, etc. Que no és una dinàmica molt diferent a la que tenen a veure la major part de les estratègies d'obra pública en tot el nostre país. L'obra pública no necessita justificació. I així ha sigut en els últims anys. Genera puestos de trabajo, vertebra el territorio. Amb 3 línies s'han justificat pràcticament la totalitat dels projectes, grans, menuts o mitjans, en aquest país. Us ho diu una persona que començà a treballar en l'any 75 en el Ministeri d'Obres Públiques, però només tenia 3 lletres, MOP, i que ha fet el seguiment del que ha passat en els últims anys. Estic absolutament convençut que si rascarem un poc, si algun investigador intentara, per exemple, averiguar quin és el document que justifica que en l'any 91 l'administració canvi el pla de transport ferroviari per esta megalomana actuació de l'alta velocitat ferroviària, estic absolutament convençut que no hi ha cap document que justifique aquesta deriva que ens ha costat la broma de 60.000 milions i suma i sigue. El senyor Revilla està insistint que ell també quiere que l'AVE llegue a Cantàbria, i això ho podem dir de la major part dels arguments. En aquest cas concret, si rasquem els projectes del 2006, del 2007, de l'ampliació primera, de l'ampliació sud, estem absolutament convençuts que aquest document, quan dic un document que justifique de manera raonable que els beneficis que suposadament se deriven de l'actuació justifiquen sobradament els costos. I això és un problema que juga a favor de la revisió, perquè no van a poder, salvo que facin alguna trampa, modificar els projectes que ja estan fets. Estan ahí, se poden consultar, i són projectes constructius. Tot el que ara estem intentant posar damunt de la taula, estem convençuts que no estan analitzats. És imprescindible que fem una xicoteta ressenya d'antecedents. Estem parlant, aquesta és una fotografia dels anys 50 del món americà, un port que ja havia causat problemes en el litoral en els anys 50, perquè és un port contra natura. Per què és un port contra natura? Perquè el litoral nostre no reuneix condicions necessàries per a tirar endavant un port, com passa en la major part dels ports del món, que s'apoyen en ensenades, en ries, en golfos, en condicions naturals favorables. Això no ha ocorrit així, i d'ahir venen la major part dels mals que afecten a les nostres costes. No solament perquè les platges no reuneixen aquestes condicions, sinó que damunt, en aquest cas, concluïa que hi havia la desembocadura d'un riu. Li va vindre molt bé al port que el riu se'l tragueren de damunt en el desvio de la solució sud. No hi ha més que veure l'evolució del port per a comprovar que efectivament estem parlant d'un port absolutament artificial, jo diria que elefantiàsic, que és l'expressió que més m'agrada per a determinar què és este monstre que apareix en l'última diapositiva de la secció.
Bueno, ja sabeu quins són els efectes. En groc és la primera gran ampliació, l'ampliació dels anys 90, l'ampliació sur, el muelle de contenedores Príncipe Felipe, i la que està pendent és la que està en roig. Com podeu veure, l'única part que està construïda és el que és en la tecnologia, la tècnica se diu los diques de abrigo. Quan ara estan insistint una i altra vegada que l'ampliació està feta, cal dir que no està feta, en absolut. En absolut. Està el solar. El mateix que l'alçal. Què és el que falta? Falta tot el més. Falta omplir l'espai, construir els molls, posar les grues, dragar, fer el canal d'accés, després posar les instal·lacions, falta tot. Per tant, estan mentint quan diuen que l'ampliació està feta. Els 400-600 milions que parlava abans Antonio que costarà l'ampliació, cal afegir els 200 que ja s'han gastat en aquests dics d'abril. Anem aclarint coses, però jo crec que és important aclarir, perquè si no estem perduts. Des de fa 30 o 35 anys que alguns venim tractant del port, per cert, amb un currículum molt més llarg i molt més intens que el de l'actual president, que està dient últimament que el que hem de fer és que estem qüestionant l'ampliació, hem d'estudiar un poc més. Com ho dic fa 4 setmanes. Bueno, pues señor Martínez, con todo mi respeto, soy ingeniero de caminos, canales y puertos, con mayúscula, he sigut director general d'Obres Públiques, he treballat en el Ministeri d'Obres Públiques, sé de què estic parlant. Probablement vostè parla sense, moltes vegades, saber què estem parlant. Això que no ho he fet mai, tinc que fer ara per respondre a aquesta provocació que està fent. No sé si ho dia per gent com jo, però sí que està clarament menystenint a la gent que està opinant sobre aquesta història. Des de que començàrem, recordo un article d'Antonio Puerto Ciudad i alguns altres que hem fet del correctiu Terracrítica des de fa més de 30 anys, ha hagut 2 novetats que hem incorporat al debat, perquè hem anat aprenent coses. Una, que l'impacte del port en l'economia local no és tan important com està dient, per una raó que podeu entendre perfectament. L'economia local ha canviat substancialment, la xicoteta de la mitjana empresa en bona part han desaparegut, tots els productes que eixien del port, i sí que és cert que el port fins als anys 90 era un element de dinamització de l'economia regional, la taronja, el moble, el xoquet, etc. Això ja no és igual. I què passa amb aquests 5 milions o 3 milions o 10.000 milions de contenidors que n'hi ha? Doncs que només una part tenen que veure l'economia real. L'altra quantitat de contenidors són contenidors que arriben i que a partir d'ahí se distribueixen. El port s'ha convertit en un distribuïdor de contenidors. Per tant, atenció quan escolteu que el puerto, a banda dels arguments rotunds que acaba de donar Antonio sobre el futur de la tecnologia en els ports que va a l'automatització, el problema està en que les navieres, com ha passat en altres ports, l'únic que deixen avui en les ciutats és prejudicis i molt pocs beneficis. Els beneficis van a una altra banda. Això és un element nou que hem incorporat al debat, entre altres qüestions, perquè el professor Juan Piqueras, l'any 2010, que havia analitzat què és el que entrava i el que eixia al port de València, va dir, atenció, el port s'ha convertit en un negoci en si mateix, diu el professor Piqueras. A partir d'ahir hem anat escarbant, tenim un company que es diu Vicent Torres, que no puc dir, que pràcticament s'ha doctorat en portologia, perquè no fa més que estudiar i analitzar el que ell ja sabia, perquè ell va fer la seva tesi doctoral precisament sobre, igual que jo, sobre el tema dels transports, i això és un element nou. L'altre element nou que hem incorporat al debat és el tema de la contaminació de l'aire, que ja sabeu que ara està en... Després vos faré alguna recomanació de que vegeu alguns documentals que mereixen la pena. Però, a més de la contaminació de l'aire, que aquest tema sí que l'hem tractat en els últims anys, està sobretot l'impacte en les platges colindants, tant en
les del nord com les del sud. Heu vist la primera imatge del gol americà, ahir ja el port ja havia pegat un bon mos a la platja del Saler, però és que això ha anat a més. Altre tòpic, altre argument que estan utilitzant, ya no va a haber más acciones negativas sobre el puerto, sobre las playas, porque ya las que se tenían que haber hecho ya se han hecho. Cosa que, per cert, habría que dir-los, bueno, si además la DIA reconeix clarísimament que lo que ha passat fins ara és degut a l'ampliació del port, paguen ustedes la deuda. No vengan diciendo el daño ya está hecho. Asuman la responsabilidad, porque esas responsabilidades no han decaído. Els impactes són els que ja sabem. A banda de la contaminació de l'aire, la repercussió en la ciutat i la privació d'una part important d'un tram de façana litoral, dels 25 quilòmetres que té el terme municipal de València, és que 5 o 6 s'ocupa el port. Si veieu la imatge que n'hi ha ahir de 1986, encara estava a la platja de Nazaret, claríssimament, ahí la teniu. Quan el club nàutic se traslada ahí, y parla amb un cierto conocimiento de lo que va a pasar ahí, el port le va a decir, el club náutico se tiene que ir al extremo del puerto porque el puerto ahí nunca va a llegar. Això ho he sentit jo del director del port en aquell moment, José Luis Lagos. El puerto ahí nunca va a llegar. Encara no havia acabat de dir-ho, ja estaven plantejant la construcció del muelle Príncipe Felipe, que ho teniu així, que evidentment tota aquesta ampliació va arrasar la platja de Nazaret i totes les conseqüències que ja sabem. Per tant, ahí tenim un altre punt feble d'aquestes històries. Bueno, per no parlar de la Zal, que la teniu així en primer plano, que també li passa un poc el que l'ampliació nord. La Zal no està construïda. Per cert, Antonio coneix molt bé el tema, els recursos que s'han guanyat en el tema de la Zal, on els tribunals han dit que aquesta zona ha de tornar a ser el que era zona especial protecció agrícola no urbanitzada. I se tornen ahí a insistir en que la Zal ja està construïda. Tampoc està construïda. Gràcies, Antonio. Hasta luego. Més coses. Bueno, no solament està l'impacte físic sobre les platges, sobre el medi ambient, està el tema del paisatge, un element cada vegada més valorat en les estratègies de paisatge, les directives de la Unió Europea, que tenen que veure en algo tan important com la qualitat d'un espai que, a més, se pot inclús valorar econòmicament. Quan un